Hola, soc Cristina Yáñez, soc professora a la Universitat d'Andorra i estic aquí per explicar-vos una nova càpsula d'història en temps de confinament, unes càpsules organitzades des del Centre d'Estudis Històrics i Polítics de l'Institut d'Estudis Andorrans. Bé, jo avui us explicaré un episodi, certament desconegut per la majoria, com és la descoberta de la tomba neolítica de Segudet. Per tant, us explicaré, me remuntaré una mica a la part més antiga de la història d'Andorra. Per tal que sigui més agradable, que pugueu anar seguint l'explicació, us he preparat una presentació i d'aquesta manera podrem acompanyar tota l'explicació amb imatges. Val a dir que les imatges que veureu són propietat del Ministeri de... La majoria són del Ministeri de Cultura. Bé, la primera cosa és situar-nos en l'espai. Aquí podeu veure la concentració de jaciments neolítics que hi ha a Andorra, que és una concentració certament important. La concentració més important se situa a la zona de Juberri, en aquesta zona d'aquí. Després tenim una concentració a la zona de Santa Coloma, a prop de la Palma de la Margineda. A la Vall del Madriu també se n'han trobat restes d'ocupació durant l'època del Neolític, perdoneu, i a la zona de Segudet. També ens hem de situar, evidentment, en el temps. I el Neolític és un període molt llarg, que va des dels 6.000 abans de Crist fins a aproximadament el 2.300 abans de Crist, just quan comença el Calcolític. Al ser un període tan llarg, el que fem és que el dividim en tres períodes, en antic, mig i final. I si us fixeu, una majoria de jaciments que s'han trobat, que heu vist en el mapa, estan dins de l'horitzó de Neolític antic. I l'altre jaciment important que hi ha és del Neolític mig i del Neolític final doncs, no se n'ha trobat cap jaciment, per la qual cosa no en sabem res. Per poder datar tots aquests jaciments, els arqueòlegs ens basem en moltes coses, en moltes restes de la cultura material que se'n troben, en estudis comparatius, però evidentment les datacions de carboni 14 tenen un paper molt important. Aquí podeu veure una revisió de les datacions de carboni 14 que s'han fet recentment i podeu veure les més antigues a la zona de la Balma, seguides pel Camp del Colomer, seguides per l'ocupació a la zona del Madriu, el nostre protagonista just aquí, la tomba de Segudet, en un moment quasi de canvi entre el Neolític mig, l'antic i mig, i a la feixa del Moro que estaria dintre de lo que és l'horitzó del Neolític mig. També, per acabar d'ajustar les cronologies, s'utilitzen tot el tema dels estudis ceràmics, que ara no hi entrarem perquè no tenim temps. Deixeu-me que us parli una mica del que va suposar la revolució del Neolític. I amb aquí m'agradaria recuperar una frase del professor Jean Guilén, que va ser un dels excavadors de la Balma de Margineda, juntament amb el desaparegut Pere Canturri i també amb el Xavi Llobera. I en Guilén deia que el Neolític és la gran revolució que inaugura el món històric. Per què és una revolució neolític? Perquè realment hi ha un... transforma la relació de l'home amb el medi. Heu de pensar que en aquest moment passem d'uns grups de caçadors recol·lectors que van seguint les cabres salvatges per poder menjar i van recollint baies. Per tant, és una economia bàsicament depredadora. A una economia productora, és a dir, que passen a dominar les espècies animals i vegetals i passen a esdevenir agricultors i ramaders. El fet de també de ser ramaders, se desenvolupen nous oficis que fins al moment no existien, derivats de la ramaderia, com per exemple tot el tema tèxtil, i també hi ha canvis a nivell de l'estructura social, de mentalitat, de culte als morts, per fi, per tant, és una revolució certament important. També es descobreix la ceràmica, com podeu veure amb aquest fragment de la Palma de la Marginera. Aquesta ceràmica que veieu aquí s'anomena ceràmica cardial i s'anomena així, és a dir, quan trobem aquest tipus de ceràmica en un jaciment, sabem que estem en un horitzó del Neolític, és el que s'anomena un fòssil director. Quan l'argila encara està crua, amb una ceràmica que s'anomena cardiomedule, i d'aquí el nom ceràmica cardial, se fan aquestes marques decoratives a la ceràmica que queden com aquestes línies, com aquestes cordes i, per tant, ens permet situar-nos en aquest horitzó més antic. La tomba de Segudet, també del Neolític antic, us en parlarem després, que és la protagonista d'avui, i altres jaciments hi ha a la zona de Juberri,
com seria el Camp del Colomer i el carrer Llinars. El Camp del Colomer es va arribar a trobar fins a 45 estructures, dos fons de cabana i molt, molt material, com per exemple aquestes petites esportives que també se'n troben en un jaciment posterior, també de neolític, a la Feixa del Moro, a escassos metres. I aquí tenim la Feixa del Moro, canviant d'horitzons, anem al neolític mig. I aquí, aquest jaciment, es va trobar una zona d'hàbitat i amb una zona d'enterrament, una zona funerària. Cosa que no és gaire freqüent amb els jaciments del neolític. Per la revisió de les datacions de carboni 14, semblaria que possiblement l'hàbitat és lleugerament anterior a la zona d'enterrament. A la zona d'enterrament es van trobar fins a tres tombes, tres cistes. Aquí en teniu la primera, la segona i la tercera. I aquí teniu la zona d'hàbitat amb fons de cabana, cubetes de combustió, sitges per emmagatzemar l'aliment. I us he de dir que els individus d'aquestes tombes estaven ricament ornamentats, com també ho serà l'individu de la tomba de Segudet. Aquí podeu veure restes, per exemple, de punxons, com aquests d'aquí, i entre el molt material que es va recuperar, per exemple, un molí. Per tant, és un signe inequívoc que són agricultors. També es van recuperar molts materials, alguns fets amb materials endògens, és a dir, locals, com aquestes d'aquí sota, que són petites estrels fetes amb granit, i d'altres amb materials forans, de fora d'Andorra, exògens, com aquest sílex melat o aquesta obsidiana. Per tant, és un signe inequívoc també de que hi ha intercanvis entre els grups. Restes de ceràmica, amb aquesta ceràmica amb una nansa molt característica de bigotis o de mustache, i joies fetes amb una pedra de color verda que no se'n troba aquí a Andorra, que s'anomena baricita. Aquesta pedra és realment molt curiosa, és molt excepcional, i val a dir que a la zona de Gavà hi ha una de les mines més importants neolítiques d'Europa, que són les mines justament de baricita. Aleshores, gràcies a les bones relacions que hi havia i que hi ha entre el Departament de Patrimoni Cultural i del Museu de Gavà, es va poder fer un acord per poder fer l'anàlisi de la composició de la baricita de la Feixa del Moro. I els resultats de les analítiques van revelar que la composició de la baricita, de les joies de la Feixa del Moro, coincidia perfectament amb la composició de la baricita que s'extreu de les mines de Gavà. Per tant, novament, un indicador d'aquests contactes entre grups. A la zona de Santa Coloma també s'han trobat en fons de vall i sobre l'altiplà del Broc d'Enclar, que teniu l'església, s'han trobat restes menors que indiquen una ocupació en l'espai, però les restes no... Per exemple, en el cas del fons de vall van ser restes menors i aquí estaven en una segona posició, per la qual cosa, més enllà de saber que hi va haver una ocupació, no podem dir gaire cosa més. I bé, arribem ja al nostre protagonista, a la tomba de Segudet. Es va trobar just en el moment que s'estaven fent la construcció de les tombes d'Ordino. Aquí veieu tot el quadrat que es va obrir i aquí teniu, fem un zoom i veiem la tomba amb aquestes quatre grans lloses de pissarra, unes lloses molt importants. I aquesta zona d'aquí veieu la ressecció, la cicatriu que va deixar la pala excavadora com aquesta línia zigzag, on el que va fer va ser desmembrar la part superior de la tomba de la resta del cos. En aquesta fotografia ho veureu més bé. Es veu perfectament la cicatriu de la pala excavadora que va separar la part del cap de la resta del cos. Es tracta d'un individu que està col·locat de costat amb les cames flexionades, amb el braç dret col·locat sobre el pit i el braç esquerre està en paral·lel respecte a la columna i la mà dreta està aquí oberta entre les dues cames. I aquí es va poder recuperar fins a 560 adenes fetes amb esteatita i talc, de mida molt petita, adenes de collaret. El talc tampoc és un material que tampoc no se troba a Andorra. Per tant, és una altra evidència, novament, d'aquests intercanvis comercials. I anem un moment enrere aquí perquè veieu que al voltant del braç dret tenim tres formes completament circulars de color blanc. Una, dues, la tercera queda amagada sota la ceràmica i són aquests espectuncles fets amb un tipus de petxina anomenat guisímeres, que són aquestes petxines grosses, i
i el que fa és per abrasió en la zona més còncava, van fregant, fins a obtenir aquestes arandeles, més o menys d'un 8 centímetres de diàmetre. Quan trobem això realment en un jaciment, ja no et cal la datació carboni 14 perquè realment saps que estàs en un horitzó de neolític. Evidentment, la datació la fem perquè ens ajuda a ajustar molt més la cronologia, però com a mínim saps que l'horitzó cultural amb el que estàs és aquest. Aquí veieu la recopilació de tot això a funerari i la ceràmica, que us en parlaré una mica més endavant, perquè ens va donar algun mal de cap que un altre. Pel que fa a l'estudi antropològic, es van poder recuperar fins a 32 peces dentals. Aquí podeu veure la part superior de la mandíbula. I dintre d'aquestes peces dentals, 5 conservàvem encara restes de sarro, la qual cosa ens va permetre fer anàlisis microscòpiques i per determinar temes alimentaris. Vam trobar una escata que pertanyia a un salmònid, a una truita de riu. Per tant, sabem que un dels últims àpats d'aquest individu va ser peix. I també amb aquestes restes que vam trobar es va fer un anàlisi d'ADN. Amb les restes d'anàlisi de l'ADN es pot identificar l'al·lelogrup. La llàstima és que només tenim un individu, però, en tot cas, els resultats estan en una base de dades i a futur es podrà comparar amb altres restes d'ADN per caracteritzar els grups de neolític. Per tant, qui era aquesta dona? Perdó, qui era aquest individu? Doncs era una dona de talla petita, de 1,46 m. Dic talla petita perquè els estàndards de les dones d'aquesta època neolítica estan entre 1,53 m i 1,59 m. Per tant, de talla petita, entre 30 i 35 anys, aproximadament. Tota la zona del coxal es va observar una desestructuració provocada pel part. I després també, a les anàlisis microscòpiques de la zona de la simfis púbica, es va poder observar unes traces microscòpiques que queden quan es produeix, quan surt el fetus pel canal del part. Per tant, aquesta dona, en algun moment de la seva vida, una dona de 36 anys, 1,46 m, en algun moment va ser mare. En l'exterior de la tomba es va trobar un segon recipient, que ara us en parlaré, perquè es va trobar mel i una planta que s'anomena Artemisia, que era utilitzada per temes de regular la menstruació. Gràcies a totes les terres i tots els estudis polínics, es va poder reconstruir el paisatge antic, el paleopaisatge. Per tant, trobem Pi Roig, bedollars, avellanoses, alzinars, bedolls, boscos de ribera amb salzes i verns, però també trobem plantes extingides a la península ibèrica, com el carpinus, i trobem que al voltant de la tomba de Segudet hi havia cereals. Per tant, un altre signe inequívoc que eren agricultors incipients, però al cap i la fi agricultors. També es van trobar restes de flors, per la qual cosa pensem que hi ha una hipòtesi, potser, que les terres que es van recuperar, disculpeu, vaig cap endavant, les flors que es van recuperar, que són les escofulariàcies, respondrien amb alguna mena de ritual funerari. La cronologia de Carboni 14 va donar un 4.230 abans de Crist, però la ceràmica ens indica un horitzó cultural lleugerament més antic. Això ja passa en l'arqueologia i això és a vegades, diguem-ne que els costums culturals romanen i, per tant, pot haver-hi aquest decalatge entre l'un i l'altre. El paral·lel més a prop i més semblant es troba a la zona de Berga, a Cal Oliaire. I ja per acabar, m'agradaria explicar-vos com d'important va ser, com es va portar a terme aquesta recerca. Es va apostar per poder fer moltíssimes analítiques, perquè poguessin intervenir moltes especialitats, molts especialistes, la qual cosa ens va permetre tenir aquest estudi interdisciplinari. I la suma de tots aquests resultats és el que ens ha permès refer la història de la dona de Segudet que us hem pogut explicar avui. Per tant, és important poder apostar en aquest sentit per la ciència. També us vull parlar d'aquestes dues obres, que són dues revisions del Neolític,
que s'han fet, dues revisions molt rigoroses, i si en voleu saber més, doncs és una manera molt interessant de poder-vos endinsar. Doncs bé, fins aquí aquesta càpsula, aquest episodi de la dona de Segudet, que espero que us hagi resultat interessant. Us agraeixo la vostra atenció i us emplaço a que continueu mirant i descobrint noves càpsules de la història d'Andorra. Moltes gràcies i fins una altra.